21 de desembre de 1983, ara fa 25 anys, el metro de Santa Coloma es va inaugurar. Aquí hi ha una placa commemorativa on es manifesta que en Jordi Pujol, president de la Generalitat, i Lluís Hernández, alcalde de Santa Coloma, inauguraven oficialment aquesta línia 1. Allò va ser el final d'una sèrie de lluites que durant molts anys els ciutadans i la gent de Santa Coloma va portar a terme. Finalment es va aconseguir aquesta unitat amb la lluita, va aconseguir aquesta fita importantíssima. Hi ha aquesta placa, però el que no hi ha és la placa on es commemorava que era precisament el moviment ciutadà el que havia aconseguit aquesta estació. Va haver després una sèrie de restriccions amb el transport urbà d'autobusos, però finalment es va tornar a restablir i avui podem dir que l'efemèride que es va aconseguir va ser producte d'aquesta unitat en la lluita. Una unitat que hauria de ser exemple per al que ens ve de damunt en els propers anys.